plaça de Braus data del 1854. És la més antiga de Catalunya i està protegida com a bé cultural d'interès local. Està construïda sobre la base del volcà del Montsacopa i és de planta circular. En l'alçat, la base és lleugerament més ampla que la part superior. Els murs estan construïts amb pedra volcànica de la zona i té uns arcs de rajola vista, sobre els quals hi ha una petita teulada. Just a sota de la plaça hi podem trobar la seu de l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa, referència ineludible si volem aprofundir en gairebé qualsevol aspecte de la història d'Olot o de la comarca.